Bon dia, titis. Us he de comentar una cosa. M'he comprat un quadre de color blanc amb unes ratlles obliqües de color blanc. Espera, us ensenyo. Jo dic que sí. Quant m'ha costat? Uns 200.000 euros. Però ha valgut la pena, oi? Però com pots dir davant meu que aquests colors t'emocionen? Perquè és la veritat, i tinc tot el dret. No, no hi tens cap dret. Per què no hi té cap dret? Perquè és mentida. Que no m'emocionen aquests colors? És que no hi ha colors. No els veus, no et poden emocionar. Art al Teatre Goya. Així doncs, aquest és el conflicte que regeix l'obra d'art. El text és originalment de Yasmina Reza en francès i ha estat interpretat moltes vegades i traduït a més de 35 llengües. Però, honestament, a mi el text no és el que em va guanyar. La traducció de Jordi Galceran era molt fidel a l'original, és a dir, que segueix aquest estil posh i burgès i una mica pijo, fent servir paraules estranyes i recargolades que feien que el públic jove a vegades li fes una mica difícil de connectar. I aleshores entra el Marc i diu: amb la calma que portes? No, calma no. Parsimònia? No, massa comú. Eureka! Catxassa! Catxa què? És a dir, el text bo, però feia que costés una mica connectar. A mi el que realment em va guanyar van ser els actors. Vulguis o no, Miquel Gorriz, el director, sap perfectament que agafant 3 monstres del teatre com els que va agafar, quasi tot pot fer goig. Francesc Orella fent el paper de Marc, no gaire allunyat del seu paper famós de Merlí. Lluís Villanueva fent de Sergi, el causant de tot plegat, el comprador del quadre. I Pere Arquilloé, l'Ivan, el pont entre els dos personatges anteriors. Un personatge totalment allunyat del Claudi de la Riera. Que descansi en pau. I justament per això destacava tant la seva feina. A més, està molt bé perquè durant l'obra es van deixant idees i crítiques sobre l'art damunt la taula, sobretot l'art modern, i el públic pot decidir si agafar-les o no, però definitivament fan pensar. Així doncs, tot i que el text pugui costar una mica, sobretot de cara al públic més jove, és una obra molt recomanable d'anar a veure, sobretot de cara al repartiment que hi ha. Recordeu que podeu llegir la crítica completa a socdestaulletes.cat o clicant ara mateix a la meva cara. A més, també la podeu llegir a la web de recomana.cat a la nova secció de #novaveu, clicant aquí. Espero que us hagi agradat i ens veiem a la pròxima. Bona nit, titis. Bona nit, estrelletes. I ara em poso el quadre. Aquí, potser... No, tapant els cremos. O més avall. Aquí? No. No arriba prou la llum. I si poso... No. Ah, aquí.